Sovint sospir, de Jordi de Sant Jordi. Sovint sospir, dona, per vos, de lluny, e sospirant va creixent ma follia de vostre amor, que en així fort me puny, que em gira gauig en gran melancolia, quan me record del vostre departir, que a far-me bé de vostra bella vista, e del comiat que prendrai al partir, tant que tristor m'assauta i em conquista. Mas fin amor haràs tan fort m'estreny, ans del partir no vull en tal pressura, mentre mos ulls, car no em valdria seny, arts ne saber, mas pus que és m'aventura, que així forçat mai de vos allunyar, lo comiat prenc, per tota vegada del vostre cors, vell e llinde sens par, e la és mon cor en la vostra posada. Oh Déu, e com porai de mort campar quan me veurai sols, em pensa torbada en un vaixell de fust, l'aire en la mar, absent de vos, llunyats d'esta encontrada. Mi recordant que em serai tan llunyats del país dolç on vostre cors habita, lladoncs morís, si com desesperats, malessin mi, fortuna i maladita. Adeu coman, vella, vostres beutats, vostre cap teny que tots mals foragita. Adeu coman, a vos, que el món honrats, que al mig del cor portats honor escrita. Adeu coman, vostre amorós esguard, amb que em trasqués lo cor d'on se devisa. Adeu vos don, aràs, puig que ho me part de la millor que mai vestís camisa. Heu escoltat? Sovint sospir, de Jordi de Sant Jordi.